L'Ajuntament d'Igualada crearà properament un nou hort municipal a la ribera del riu Anoia, al costat de la Ronda del Rec i dels horts ja existents. Aquest nou hort es destinarà només a la generació de productes frescos per al Banc de Queviures de la ciutat, que gestionen conjuntament l'Ajuntament amb Càritas. El terreny del nou hort és de titularitat municipal, té una superfície de 1.200 metres i en els propers mesos es preveu executar els arranjaments necessaris per poder-hi conrear. Fins al moment existia un hort per al Banc de Queviures al pati de l'antic hospital del Passeig Verdaguer, però que desapareixerà amb la construcció del nou campus de la salut de la Universitat de Lleida, que obligarà a traslladar l'hort i també la seu del Banc de Queviures. Molt propera als horts que ja tenim, que tindrà aproximadament uns 1.200 metres quadrats i que permetrà substituir el que és l'actual hort del Banc de Queviures, que és un hort que està funcionant a ple rendiment, en el qual hi tenim treballant 4 voluntaris i un alumne en pràctiques i que està conduït per un educador social i que té una doble funció. Té una funció social pel fet de donar l'oportunitat de treballar a un perfil de persones que els va bé doncs, poder treballar en un hort, però a més el que en recollim doncs, va directament a la part de producte fresc del Banc de Queviures. En concret, doncs, durant tot aquest temps doncs, hi ha hagut tomaqueres, pebroteres, escaroles, enciams, albergínies, i ara, sobretot, doncs, evidentment, també fem segons la temporada i, per tant, ara tenim plantat d'hivern. Aquest nou hort s'ubicarà al costat dels horts urbans que van posar-se en funcionament ara fa 3 anys, al gener de 2015. Des del consistori s'ha fet balanç d'aquests 3 primers anys dels horts urbans que culminaran el seu cicle de sessió l'any vinent, ja que els propietaris el tenen cedit per 4 anys. Al terreny destinat per als horts urbans s'hi van generar 37 parcel·les de 50 metres quadrats cadascuna. Durant aquests 3 anys, l'Ajuntament hi ha invertit 20.000 euros per millorar-ne les condicions. S'ha enjardinat l'entorn de l'hort actual, s'han posat una doble tanca per evitar el problema dels furs que hi era. S'ha anat adequant mica en mica tot aquest espai dins el que era l'antiga fàbrica de Cal Badia que es va enderrocar i que és propietat de l'Ajuntament, on hi ha aquests espais de serveis dels horts, les eines, etc. I, evidentment, s'han doncs, anat fomentant accions formatives amb els hortelans. Per tant, la valoració és doblement positiva, per una banda, els horts urbans diguem, ja estan plenament consolidats, hi ha una rotació de parcel·les que més o menys és vegetativa, mai millor dit, és normal. I per altra banda, el fet de que l'hort plenament social que ha de dotar de producte fresc al Banc de Queviures doncs, fa un salt endavant quantitatiu i qualitatiu i creix tremendament. Les diferents parcel·les han tingut una ocupació variable al llarg d'aquests 3 primers anys que no ha baixat mai del 75%. Al contrari del que es pot pensar, una bona part dels usuaris d'aquests horts són joves. Aquests 3 anys hem tingut moments en llista d'espera i hem tingut moments amb horts, amb parcel·les disponibles. Ara, en aquest moment, n'hi hem de disponibles perquè, habitualment, en la curta experiència dels 3 anys, hem vist que l'hivern és un moment en el qual la gent s'acostuma a cansar. Per tant, el que ho ha provat i, senzillament, o no li ha agradat, o, que això també ha passat, se li ha fet petit i ha optat ja per anar a buscar una parcel·la privada en algun altre espai més gran, doncs el moment de deixar-la és justament quan la producció ha baixat i el deixes no pas amb l'hort ple, sinó que deixes en el moment en què l'hort ha baixat el mínim d'activitat. No? Però hi ha molt usuari jove, això és veritat, per tant, és un tema que ara està de moda en aquest sentit, per tant, hi ha molta gent que ho prova i la majoria es queden, hi ha una població estable. No m'atreviria a dir que segurament el 50% de les parcel·les segurament doncs, s'han estrenat i continuen 3 anys i segurament repetiran, i hi ha aquest 25-30% de fluctuació que va renovant, que va deixant, etc. Qualsevol ciutadà major de 18 anys, amb més de 5 anys d'empadronament a la ciutat, que no tingui deutes amb l'Ajuntament i que no disposi de cap altre hort, pot optar a gestionar una parcel·la durant 4 anys, seguint sempre un model d'agricultura ecològica. La taxa que s'aplica és de 65 euros anuals, que inclouen el lloguer de la parcel·la, el consum d'aigua i una assegurança de responsabilitat civil, a més d'una fiança inicial de 100 euros. A més de la parcel·la, els hortolans disposen també d'espai per guardar les eines, taquilles individuals, lavabos, dutxes i una pèrgola amb bancs i taules adequat com a zona de descans i també de reunió.